Des d'avui i fins divendres, Viladecans acull una campanya de prevenció de dues malalties oculars, el glaucoma, del que dimecres es commemora el Dia Mundial, i la degeneració macular. Una unitat mòbil de l'Institut Oftalmològic Tres Torres ofereix revisions de forma gratuïta davant l'ambulatori Masfont. Són malalties asimptomàtiques, poden anar avançant, nosaltres no assabentant-se, i això, si a la llarga no es detecta a temps, diguem, el que fem és anar perdent. El cas del glaucoma afecta el nervi òptic i el que fa és que el camp visual cada vegada es va tancant més fins a arribar a una sensació d'un túnel. Si tot això es pot agafar a temps, amb medicació o amb algun tipus d'intervenció, si és el cas, doncs es pot solventar. El que està afectat ja no pots tirar, diguem, enrere, però sí pots evitar que vagi a més, pel tema del glaucoma. I pel tema de degeneració macular, doncs això ja és més complicat, per dir-ho així, ja no és que hi hagi tanta solució, però si s'agafa temps sempre es pot ralentitzar, es pot fer que vagi a més, que tardi més en evolucionar. Les visites per degeneració macular es realitzen a persones de més de 65 anys i per glaucoma a partir dels 40. El servei s'ofereix des de les 10 del matí a les 6 de la tarda i cal demanar cita prèvia a la mateixa unitat mòbil.